i vivia al costat del mar. Unes casetes de pescadors i molta gent es dedicava doncs, a pescar, perquè tenia la mar allà mateix. Però allà mateix també hi havia uns caminers que pujaven a dalt de la muntanya. I a dalt de la muntanya hi vivia un avi i el seu net. Oh, i més gent de la família, eh? Més gent de la família. Aquest nen, sabeu com es deia? Yone. I com passa al Japó i a moltes altres, a molts altres països del món, els nens, els nens, fan molt de cas a la gent gran. Aquí també deu passar, no? Vosaltres, nens i nenes, feu cas als vostres pares, o no? Sí, eh? Però allà no només és fer-los cas, sinó que és respectar-los, perquè són gent que tenen molta experiència, saben moltes coses. I per això, el que diuen els avis, s'hi ha de fer cas. Havent presentat la situació, us explicaré que l'avi de Nione cuidava arròs. Tenia a dalt de la muntanya molts camps d'arròs i la gent del poble també pujava en cap dalt a cuidar-lo l'arròs. I un dia va passar una cosa que és la història. Us explicaré ara. L'avi de Nione va mirar l'horitzó. Allà al fons passa alguna cosa. Yone, vés a la cabana i treu un tronc de llenya que estigui cremant i fes-me cas. Vés a calar foc als arrossars. Com? Avi, però... calar foc als arrossars, però si estem a punt de fer la collita. Tu fes el que et dic, perquè tinc les meves raons. En Yone sempre havia fet cas al seu avi, però una cosa tan grossa li havia de fer cas. Doncs sí, en Yone va entrar a la cabana, va agafar un tió que cremava i va començar a calar foc als arrossars. Primer un camp, després un altre. L'avi també va entrar dins i va començar a cremar també els arrossars. Allò semblava una cosa rara, però tot va començar a cremar. Els arrossars, que eren d'un color verd bonic, es van començar a tornar grogosos, vermells, plens de foc, i una fumera s'escampava per dalt de la muntanya. La gent del poble, des de baix, van veure tota aquella fumera i van dir passa alguna cosa molt grossa dalt de la muntanya, s'està cremant els arrossars. I la gent del poble, tots, van agafar les criatures, se'ls van posar a coll, van pujar muntanya amunt fins que van arribar a dalt. I es van trobar que tots els arrossars eren cremats. No quedava res. L'alcalde del poble va preguntar qui és que ha fet aquesta destrossa? A qui se li ha acudit cremar les nostres collites? I l'avi es va posar al mig de tothom i va dir: he estat jo. Però tindràs les teves raons, per què ho has fet això? Mireu el mar. La gent es va girar cap a l'oceà. I allà a l'oceà es veia una neró molt i molt grossa. I de sobte, una onada gegantina es va acostar fins a la costa. I aquesta onada va saltar el poble. I quan es van retirar, no em va deixar res. Però al cap d'una estona em va venir una altra onada més grossa que l'abans. I va tornar a arrasar tot el poble. Una petita onada després es van dur les poques coses que quedaven. En aquests moments que havien passat tan de pressa, la gent va quedar sense parla. Al poble no hi quedava res. Però tota la gent del poble eren dalt de la muntanya i s'havien salvat. La gent
Es va adreçar a l'avi i li van donar les gràcies perquè si no hagués cremat els arrossars potser no hagués quedat ningú viu d'aquell poble. No sé si vosaltres vau llegir fa pocs anys una onada gegantina. De fet, n'han fet una pel·lícula i tot, eh? Doncs aquesta història és un conte que parla justament d'aquest tsunami tan gegantí que va destrossar no un, sinó molts pobles i que, malauradament, molta gent hi va perdre la vida. Conte contat, conte que s'ha explicat, però aquest conte sí que ha estat realitat.